swing amb la Kate. Jo sóc la Tània, portaveu en pràctiques de Barcelona en Comú, i és l'Enric, que el coneixeu des de fa dies que corre per l'organització fent de portaveu. I estem aquí en aquest acte de tancament de la Filadora de la Cultura, estem molt contents d'estar. Deixa'm dir primer que estic supercontent perquè és el primer acte públic que faig després d'un any de pandèmia i no tenia ni roba per mudar-me, no? Anava a posar-me el tratge oficial, que era el xandall d'aquest confinament, però bueno, hem aconseguit trobar alguna mica de roba. Com sabeu, Barcelona en Comú té un compromís, des del seu inici, un compromís ètic, i tenim un codi d'ètica política que es representa un compromís amb les noves formes de fer política. És un compromís amb la ciutadania. I una d'aquests, entre moltes coses que conté aquest codi ètic, aquest compromís ciutadà, un és el de la limitació dels sous. I, per tant, amb la diferència que hi ha dels sous que realment es reben i el que realment després cada regidor es queda, doncs el que fem és crear un fons social que nodreix, en part, doncs, també la Filadora, que és el projecte que avui presenteu i sobre el qual, doncs, us heu presentat. I estem molt contents de poder-ho compartir, doncs, amb els veïns i veïnes de Barcelona cada edició i poder tornar-ho, no?, a la ciutadania, que és el compromís que teníem. Aquest any, la Filadora l'hem volgut dedicar a la cultura i, com deia la convocatòria, el suport a projectes culturals de la ciutat que dibuixessin una Barcelona post-Covid més resilient, justa i sostenible. La cultura és un dels sectors que pitjor ho ha passat aquest any, no us he d'explicar res, crec, i per tant no faré mansplaining en aquest sentit. I des de Barcelona en Comú el que sí que hem volgut és aportar el nostre granet de sorra i poder dedicar aquesta edició de la Filadora precisament a què pitjor ho ha passat i aportar en aquesta Barcelona creativa doncs, aquests diners i aquest fons. Per tant, era la nostra contribució i la nostra manera de demostrar l'estima que tenim a la cultura. Volem donar les gràcies als 319 projectes que es van presentar. Hem de reconèixer que no esperàvem tants projectes i que en el primer moment va ser com entomem tot això. Per sort tenim un comitè independent, un comitè avaluador, que si no fóssim tan políticament correctes en diríem jurat, però que ha fet una feina impressionant per aconseguir passar dels 319, no, als 11 preseleccionats, que després quasi bé prop de mig miler de persones han votat per arribar als projectes que avui són guanyadors. La veritat és que aquesta és una tarda màgica, a nosaltres ens fa moltíssima il·lusió i donat que el grup, bueno, ens fa moltíssima il·lusió tota l'organització, des del grup inicial de la coordinadora que vam començar-ho a treballar, com l'equip tècnic que porta, doncs, un munt de dies fent tot el que s'ha de fer, com preparar avui la sala, però també tots els posts i tots els comunicacions que s'han fet, no? Però com que us dèiem, no, és una tarda màgica per nosaltres, hem volgut convidar, doncs, a un mag, que és el Pau Segalés, i ara li donem pas, que ens anirà acompanyant aquesta tarda. Jo em quedo de safato. Que de safato, posa la mascareta, per això, sisplau. Ai, sí. I de mentre demanarem a la gent a casa que vagi pensant per més tard, buscant, vaja, un fil vermell d'un metro i mig. De metro i mig. Veig que la gent aquí, el públic, ja el té. El teniu tots? Perfecte. Aneu buscant, no és per ara, No és per ara, és per després, per final. Per després. Enric, abans de res, sisplau. Ah. Com que tocarem coses, ja que ho fem, fem-ho bé. Ostres, ara m'has deixat tocarem coses. Home, tocarem coses. Començarem, Enric, amb això, ja que estem aquí a la Filadora. Sabries dir-me què és això? Un cordill vermell. Un cordill. Examina a veure si li veus alguna cosa estranya. Normalment els mags no deixem tocar les coses, però avui és un dia que ho permet. Estic afortunat. És legal. És legal? Perfecte. Et pregunto, Enric, què passaria si agafés aquest fil en aquesta posició tan elegant? Atenció. Sí. Portant el dit petit. Agafés el centre de la corda, el pugés aquí i tu tallessis per aquí per la meitat. Quantes cordes tindríem?
Dues. Dues, segur? Segur? Dues? He sentit algun quatre per allà, tímid? No, no. Algú que s'està avançant. És, sí, no, no. És ben simple, i això justament ho faig per despistar, aquest moviment aquí, per despistar. Si tallem aquí, són dues cordes, sisplau. Ala, estàs nerviós? Hombre, és que amb això no sé si podré tallar. Home, sí que podràs. És pregunta trampa i la trampa ja l'he feta. Vale. Ho heu vist, vosaltres? No, ho has vist tu? No, jo no. M'encanta, fantàstic. Jo estava atent a les tisores. Tallo, eh? Aquí sí. Després no quiero responsabilidad. Perfecte. Què passa? Aquí et tallaria millor per la meitat, però això no és la meitat ni de conya. Si t'hi fixes, que deixo una miqueta més amunt. Per tant, sí que tenim dues cordes, però una és un pèl més llarg que l'altra. Sí. Enric, jo soc molt perfeccionista. M'agradaria, sisplau, que equilibressis, és a dir... Sempre passa això, que s'obre una cosa que no encaixa. Doncs tu mateix, sisplau, talla per aquí, sense por. Aquí, perfecte. Però no prenguem mal, eh? Ara sí, dues cordes exactament iguals. Això ja no ens serveix. Dues cordes exactament iguals. Ja m'ha fotut, eh? Ja m'has fotut el número 1. Enric, teniu pressa? No. Aviam, un segon. Això és com el fuet. Bueno, si no tenen pressa, tornem a fer-ho. Vale, ara tornem a ajustar, eh? Corregiu-me si m'equivoco, el punt és justament aquest, per aquí, és aquí. Doncs, net, clar. Un segon, és aquí, correcte. Un segon. T'estàs posant nerviós ara, eh? Ara sí. Una miqueta, no, no. És aquí, que quedi claríssim. Justament aquí, tu mateix. Compte que porto jo les tisores, ja, eh? Ja. No. Perfecte. Ara sí, dues cordes exactament iguals. Ja hi som. Hòstia. No, les tisores, que m'estàs posant nerviós. Ja no vols tallar més? Fem una cosa, si no, com que no avancem, si us sembla bé, el que podem fer és tornar a començar des de l'inici, quan només hi havia una corda, així és molt més fàcil. Oh. Moltíssimes gràcies. És ben estrany, això. De fet, el que m'agrada més és jugar una miqueta amb les cordes, fixeu-vos, que si fem així... Saps bufar amb la mascareta, tu? Com bufaries? Perfecte. Amb la bufera màgica. Que així no et passo el Covid. Perfecte, mira. Això és una mica surrealista, perquè són unes puntes sense corda i una corda sense puntes. És molt friqui, això. Podeu aplaudir, si voleu, eh? No talleu. Que els veig aquí tallats. Que la màgia és màgia, però ha de ser lògica, també. Si traiem les puntes, les deixem aquí, també vol dir que si les posem aquí, entre el meu estilasso i la teva bufera, aconseguim que la corda quedi un altre cop. Sí, moltíssimes gràcies. Enric, pregunta curta, resposta ràpida. Què és això? Que hem d'acabar ja. Que hem de... que hauríem d'anar tallant. Sí, no. A veure, ves tallant, com ho faries? No t'ho creus ni tu. No, i... Amb actitud tu. Ah, pensa, vinga. Això no són dits, són tisores, anem a tallar. Va. Jo no el veig gaire convençut, no sé vosaltres, però intentaria fer com així, com amb decisió. Va, bueno, tu saps. Home, clar, jo sí. No. Clar, què passa? Si deixem anar aquest nus i el desfem, tornem a estar un altre cop com a l'inici. Història en bucle, això, eh? Uh-huh. Ara et podria detallar i seguiríem fent el mateix, però ens quedaríem sense corda. Què passa? Que tu no ets mag, jo sí. Els mags no fan falta ni tisores ni res, simplement fem així, que no serveix per res, però sempre queda molt maco, esteu tots aquí mirant. I si anem estirant a poc aquesta corda, sembla que es va fent una miqueta més llarga. Una miqueta més llarga. Falta la punteta, Enric, només. Això iguals. Passa sempre. Si volem que siguin diferents, cap problema, mira, fins a terra. Que siguin iguals, iguals, cap problema. Que en vull una, doncs cap problema, fem així i n'hi ha una. S'entén? Wow. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Digne-lo. Sí. Gràcies, Pau. Ara... Jo estava aquí super a prop i no he pillat res, bueno, en fi. Bueno, ara teníem una intervenció de l'Ada, però l'Ada està sense veu, per tant no li farem... Absolutament sense veu. Però molt, eh? Jo crec que quan ha vist que entregàvem tants diners... del susto... Bueno, doncs seguim. Val, com sabeu, ara parlant dels diners és el que es anava a dir, com sabeu, avui hi havia, o sigui, avui entreguem, no?, diguéssim, qui són els guanyadors dels 100.000 euros d'aquesta edició de la Filadora. Hem de dir que hi havia 11 candidatures triades pel jurat, no? I, atenció, un número màgic, mag, ha sortit 7 projectes seleccionats.
Ara bé, ens passa com els cordills, que o sobra o falta. I ara us explico. No ens acaben d'encaixar les coses. I ara tindrem un... Ai, la mascareta, Enric, perdó. Mira, bé. Ara molt millor. Doncs, com us deia, tenim un problema. Són 5.000 euros i ara, si en fem 6, ens sobra. I si en fem 7, ens falta. Sabeu allò dels mobles d'IKEA? Que sempre et sobra un cargol? Doncs ara ens sobra un projecte. I què hem de fer? Què hem de fer? No sé, tens... Pues, esteu acollonidos, eh? Hem pensat diverses opcions. Una és l'opció que fa sempre la dreta. Algun Artur Mas a la sala? No. Les tisores del Mac? Les tisores del Mac. Jo, estant en una cosa de cultura, buscaria referències a referents de la cultura... A grandes de la cultura mundial. Però què ens deia que vuelvan a poner el inicio, perquè jo no l'he oído. Que el tornin a posar, que al principi no s'ha sentit. T'ha perdut la gràcia, pot ser. Pero no a mí, a donde tienen que darla, quizás salía de la verda. Y después yo no sé, me iría al estadio con todo lo que han dado esa peseta o esa 100 pesetas para tomar una copa con ellos y llorar a medir. Bueno, això de demanar els de la cultura ja ho fan, eh? Però, no, ara en sèrio, una peseta, jo això ho vaig viure, eh? Vull dir que jo ja tinc una edat i me'n recordo, és que d'espanyol pone una peseta. Doncs bé, tenim dues opcions, retallada o una peseta. Vull dir que una peseta és que ho repartim, eh? Ja veuríem com se reparte. Bueno, no ho tenim clar, d'acord? Així que, com que el número 7 és un número màgic, doncs ens haurem de confiar a la màgia. Pau, tot teu. Ui, que vull pallar. No perd el fil, no? Doncs va, anem al grano, no? Anem al gra, comencem amb els projectes. I el projecte més votat, de nou la mascareta, sort en tenim. El projecte més votat és les dones que van construir els barris de Barcelona de l'associació La Voz Ahogada. Infusió de memòria històrica a través de les arts escèniques. Hem parlat dels presos polítics al penal de Burgos, de la Lola i històries d'una mujer republicana, de les brigades internacionals
o de les dones preses a la presó de la Trinitat Vella amb dones lliures. I ara, amb aquest projecte, les dones que van construir els barris de Barcelona, les lluites veïnals dels anys 60 i 70, volem recuperar la memòria històrica dels barris i interconnectar aquesta memòria amb les generacions joves. Moltes gràcies pel projecte i felicitats. El segon projecte més votat és... Qui sóc? Coneguem-nos de la cooperativa Kepo. Hola, sóc Sònia Ros, comunicadora social i membre de la cooperativa Kepo. Treballem en comunicació social i producció audiovisual per la transformació social. Amb el projecte Qui sóc busquem generar un contrarrelat al discurs de l'odi que hi ha sobre el col·lectiu de joves migrants no acompanyats, donant-li suport perquè el puguin explicar amb la seva pròpia veu. La nostra experiència en vídeo participatiu ens ha demostrat que és una eina superpotent d'empoderament que pot permetre que siguin ells mateixos els qui donin una resposta al discurs que els criminalitza a molts mitjans de comunicació. I el tercer projecte més votat és l'última, Estimant els bars, cicle de cinema d'estiu, Desumzeig Cooperativa. Hola, soy Victoria Martina, de Desumzeig, y desde el Bistrot hemos presentado este ciclo de cine que se llama La Última, Estimando els bars. Lo hemos presentado en colaboración y cooperación con otros bares cooperativistas del barrio, en particular con la Descomunal, la Cantina Lab y la Raposa. El ciclo tiene como objetivo poner en valor el rol social y cultural que tienen los bares en nuestra sociedad en este momento tan complicado y priorizando una mirada desde la economía social y solidaria. El quart projecte més votat és Arreu la sorra, text i música per a un antifeixisme global de l'Associació Catalana d'Expressos Polítics del Franquisme. Hola, sóc en Martí Sant Climent i sóc el director del projecte Halet, Camí de Refugi. Error. Aquest és el que no té vídeo. No passa res. Ostres. Cuidao! Aquí no s'estan desfacint d'espoiler! No mireu! Vale. Moltes gràcies pel projecte i moltes felicitats a l'Associació Catalana d'Expressos Polítics. És que tenia vídeo. Era sí, el cinquè projecte més votat, ens han fet spoiler, però no passa res. Calet, Camí del Refugi, de Martí Sant Climent Soler. Hola, sóc en Martí Sant Climent i sóc el director del projecte Halet, Camí de Refugi, que hem presentat a la Filadora. Hem fet aquesta proposta perquè ens sembla imprescindible que la cultura doni espai a les persones migrants i refugiades per poder expressar-se lliurement i en primera persona. Hem fet també aquesta proposta perquè necessitem el suport per poder tirar endavant aquesta instal·lació artística que s'ha creat de forma col·lectiva i que ens sembla que dona a la ciutadania una resposta antiracista i de diàleg intercultural. I ara... Ara ve el marronaco que us hem dit abans. El sisè i el setè. Nervis, els que queden? Qui són? Que aixequin? Està a punt de l'infart, hi ha un mèdico? Estem a... Oh, això és grave, eh? Vull dir... Sí. Vale, a veure, com recorte dèiem, tenim dos coses, eh? Recorte, per ser les tisores, porta-les. Que... o la peseta. Val. Com que veig que tu domines el tema de reconstruir i ajustar, tens algun truqui per fer-nos? Sí. Vinga. Pots treure alguna cosa? Algun barret? No sé. Un xec d'un barret, no? Algú? Què hi dieu? Creiem en la cultura o no creiem en la cultura? No, des de Barcelona en Comú farem una aportació extra per garantir que el setè projecte, òbviament, també es pugui fer el complet, perquè doncs, la cultura no està per més retallades. Així, clar.
I ara sí, ja sense nervis, el sisè projecte més votat és Cos i Ciutat, de Lorena Ros. Soc la Lorena Ros, fotògrafa, que porto documentant temes entorn al gènere i l'abús de poder en grups d'exclusió social. Fa més de 3 anys que estic treballant amb un grup de dones del Raval, dones transsexuals, i Cos i Ciutat, el meu projecte, neix de la necessitat d'explicar les seves històries, les seves vides i les seves problemàtiques, que són l'accés a una vivenda digna a la ciutat de Barcelona, la seva identitat, la sexualitat, etc, etc. Tot això amb la seva pròpia veu, amb un tarannà proper i distès i amb molt d'empoderament, que és el que més les caracteritza. Felicitats. I el setè projecte més votat, que també obté, òbviament, el 100% del finançament que havia demanat, és Trilogia de Naxos, de Brigitte Vassallo. Soc la Brigitte Vassallo i us presento la Trilogia de Naxos, que és una peça de teatre documental que treballa sobre la transmissió del trauma transgeneracional. Jo crec que és un tema del que hem de parlar amb urgència perquè crec que les violències de la Guerra Civil i del franquisme segueixen latents i hem de fer tot el possible per elaborar una memòria sanadora i reparadora. Crec que el teatre pot ser una de les eines interessants per fer aquestes coses que ens permet un cert distanciament i al mateix temps un mirall. Així que anem a provar-ho. Moltes gràcies. Moltes felicitats i moltes gràcies a tots vosaltres. Pau, endavant. Ha arribat el moment, sisplau. Des de casa traieu les cordes, des d'aquí. Traieu les cordes, sisplau. Vosaltres no en teniu? No. Per aquí em falten algunes, veig? Sí. Espera't. Vas a portar-ne alguna per allò? A qui li falta? Hi ha gent que no en té. Tampoc en teniu. Qui més falta? En falten 2 o 3. Algú més per aquí? Perfecte. Algú li falta allà? Per allà d'algú. Per allà tampoc? També. Però, espera, fem les tirem així, tipus concert. Sí, no, bueno. És màgia. Un, aquí. De mentre, els que tingueu corda. Ostres, falta per aquí. Quants fils falten? Espera, encara falta algun. Falta algú, que ningú es quedi sense... Aquí una màgia interactiva. Sí, ara sí. Problemes tècnics d'última hora, cap problema. Bueno, aneu passant si algú li falta. Ja està, em sembla. Sí? Perfecte. Serà per corda avui, no? Serà per corda. Serà per corda. I agafem la corda així, en aquesta posició. Important, dits petits cap amunt, que tampoc serveix per res, però queda supercookie, com ja he dit abans. Esteu... Jo és com bec el què. Sí. Objectiu, què us demano que feu? I a casa també, que intenteu fer un nus al centre de la corda, començant en aquesta posició, sense deixar els extrems. Endavant. Sense deixar els extrems. Us heu començat a cargolar per aquí. Objectiu, ha de quedar això, al final. Ara, us deixo que us trenqueu el cap, una miqueta, ja vaig observant. Perfecte, veig aquí gent amb molta creativitat, aneu provant. Ho faré després, explicaré com es fa. Espera, que després també pots fer. Aviam. Així. Veig que no pot ningú, estan aquí intentant fer com... Així? Fantàstic. No, al centre de la corda. No pot quedar el braç. Ara farem el tutorial, Allà hi ha una noia que li ha sortit, però crec que ha fet trampa. Perfecte. Ara quedeu en aquesta posició. Però... Així. A veure. Podeu dir petit o no, com vulgueu. Ho faig una vegada i explico pas a pas com es fa. És molt fàcil. Estem així, passem la mà dreta per aquí, passem per baix, traiem per dalt, traiem la mà dreta, traiem la mà esquerra i queda el nus. Vale? Fàcil! Cap problema, fem-ho pas a pas tots alhora. Com? Em posaré d'esquenes perquè així podeu fer exactament el mateix que faig jo. Estem així. Passem la mà dreta, el braç dret, per aquí, i baixem. I ens quedaran com 2 bucles. Una baix i una dalt.
Passem la mà pel de baix i traiem pel de dalt. I estirem. Hauríem d'haver quedat tots exactament en aquesta posició. És correcte? No ho sé, no, crec que no. Jo crec que no ho has fet gaire bé. Tu ho has fet perfecte. A veure. Sí? Fins aquí bé. Quedeu-vos aquí. No. Enric, és que estava al revés. Estem així. No respiris. Estem així, passem per aquí. I ens queden dos forats, una baix i una dalt. Passem pel de baix. Aquí. I traiem pel de dalt. Per aquí al mig. Perfecte, i estirem. Ah. Tenim exactament el mateix? Crec que sí. Ja. Vale? Sí. Fins aquí tots bé? Sí. Tot és bé? La mà dreta la traiem. Traiem la mà dreta? Però com? Però... La traiem... Sí, sí. Així. La traiem per baix, perfecte. I la mà esquerra deixem caure aquí i ja ens queda el nus al centre. No, no. No. No pas a mi. No pas a mi. Surt o no surt? No, no ha sortit. Aviam, repetim, ningú? repetim. Potser m'he explicat malament, eh? És que nosaltres som tan honestos que no sabem fer trampes. No sabem fer trampes. Estem així, recordem com era, eh? Passem la mà dreta per aquí, baixem, passem per baix i traiem per dalt. Fins aquí tot bé? Sí. Traiem la mà dreta. La mà dreta fora. I deixem caure la mà esquerra i queda. No, es desfà. A casa està funcionant o tampoc? No. Enric, torna a fer-ho una altra vegada, sisplau. A veure, ja m'he posat nerviós, eh? Així, per demostrar-vos que no estic fent trampa. Que estic... Així. Vale. Ara així? Sí, vale. Perfecte, mira. Agafo aquí les puntes, deixa anar del tot. Sí, però com ho deixem anar del tot, sense que ho facis tu? L'Enric avui no dorm. Deixa anar. I la Tània tampoc. Moltíssimes gràcies. Uau! Gràcies. Això ho saps fer també amb les finances? En tot, en tot. No. No. Aquí encara hi ha gent que està provant el teu... Sí. Després podem seguir practicant. No, volíem aprofitar l'ocasió per donar les gràcies als quatre projectes preseleccionats que no han quedat finalistes. ¿Vale? Volem dir també els seus noms, un reconeixement dels bons projectes que presentaven i realment ha costat molt. Molta gent, però molta gent del quasi mig miló que ha votat va esperar a l'últim dia i a l'últim matí, el qual demostra que no sabíem què triar. ¿Vale? Munes for Take Me Away, de l'associació Teatro de Cerca. FEM, de les Forquets, No Wait Music Project 2021, de Posidonia Green Project, i Artefacte, laboratori performatiu de nova institucionalitat cultural, de l'Òscar Abril Escasso. Són grans projectes, els desitgem moltíssima sort i moltes gràcies per haver-se presentat. Jo ara faré una confessió que em va passar això. Sí, clar. No diré a qui he votat, però vaig patir molt perquè deia, hem de tenir més vots, no? Vull poder votar molt. No només un. M'ha costat molt, així que moltes gràcies. Per la nostra part, ja hem acabat. Moltes gràcies als que ens heu acompanyat tant aquí com des de casa. Moltes gràcies també a l'Ateneu del Raval. I, òbviament, farem un bon seguiment dels projectes guanyadors i us anirem posant al dia de les novetats i de com es van implementant i es van realitzant. Així que seguiu-nos a xarxes per tenir tota aquesta informació i tot aquest seguiment i de com llueixen segur quan es facin veritat. Així que, bueno, la cultura ens ha de fer lliures. Moltes gràcies. Ens ha de fer i ens fa, eh? I ens fa. Doncs moltes gràcies. Ara sí, com us havíem dit. Sí. Ara podeu anar baixant i us anem... Sí, si voleu, vosaltres heu sigut els més votats, doncs els primers. Agafeu tot perquè ja sortirem.